40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del programa municipalista de Canal Taronja Televisió. Això és el Cap i Casal, on cada setmana convidem a un dels alcaldes o alcaldesses de les nostres comarques per parlar no només de l'actualitat més propera de cada municipi, sinó també de l'actualitat de país. A més, aquests dies tenim tema i per estona. Aquesta setmana comptem amb la visita de Joan Manel Claveria, alcalde d'Espinelves. Alcalde Joan Manel, com estem? Molt bé, moltes gràcies i molt content que m'hàgiu convidat al vostre programa. Tornarem a veure'ns, no és una única visita, tornarem durant la temporada. La idea és que vagin passant alcaldes i alcaldesses pel programa i que anem explicant què és el que va passant als vostres municipis, Joan Manel, però també fer un cop d'ull al conjunt del país. El que dèiem, aquests dies estem vivint moltes situacions. Des de la setmana passada que vam conèixer la sentència del procés, estem vivint moltes històries, manifestacions, accions ciutadanes. Políticament les coses no estan anant gaire a l'hora. Ahir vèiem, aquest dilluns vèiem l'escorcoll a l'Associació Catalana de Municipis. Quina valoració fem de tot plegat? Bé, nosaltres, com des d'Espinelves, doncs, veiem tota aquesta actualitat política doncs, amb inquietud, amb preocupació, però també veiem que la gent s'està mobilitzant i creiem que el camí és aquest, el camí és mobilització. Mobilització i obligar l'estat espanyol a seure a la taula a negociar. Vull dir, la gent d'Espinelves ha participat en marxes, jo també he participat en marxes, hem participat en la vaga i farem tot el que estigui a la nostra mà per col·laborar, per posar el nostre granet de sorra a que els presos surtin el més aviat possible de la presó i a que els exiliats tornin. Evidentment, nosaltres estem a disposició de, quan dic nosaltres vull dir l'Ajuntament, estem a disposició del poble, perquè no és el poble el que està a la disposició dels polítics, sinó que som els polítics el que estem a la disposició del poble i estem de posar al seu servei. Ara en parles dels alcaldes, a la disposició del poble, també ho estan polítics de més amunt, com per exemple Pedro Sánchez, que aquesta setmana visitava Barcelona a l'Hospital de Sant Pau per visitar a ferits d'aquestes accions policials que estem vivint. Accions que han enviat molta gent a la presó, també. Presons sense fiança. I a l'hospital. I a l'hospital. I molta gent, perdona Joan Manel, que té por de no anar a l'hospital per por a que siguin detinguts. Clar. Evident, perquè tu vas amb una ferida i evidentment et trobes una persona que més o menys intueix quin és l'origen d'aquella ferida i et poden detenir. Això ja passava amb el franquisme i passava durant la transició. Vull dir, arribaves a l'hospital que et fessin una cura i et detenien. Bé, nosaltres, per exemple, jo, hi ha una cosa que sí que la diré, no sabia si dir-la o no dir-la, i és en quant al senyor Pedro Sánchez, no? Aquest noi tan maco, tan alt, tan bonic, que seria el gendre ideal per moltes sogres. Doncs bé, aquest senyor jo no entenc per què no es vol asseure a parlar amb el senyor Torra, perquè aquest senyor, si qualsevol dels telespectadors que ens està mirant quan acabi l'entrevista van al seu ordinador i busquen Pedro Sánchez Sèrbia, ens portaran una sorpresa molt desagradable. Aquest senyor s'ha assegut a negociar amb criminals de guerra, de la guerra de Bòsnia, i en canvi no es vol asseure a negociar amb el senyor Torra. Jo això no ho entenc, vull dir, sí, amb un criminal de guerra sí, i amb un senyor que està treballant per la independència de Catalunya, que no ha matat ningú, que no ha ferit ningú, amb aquest senyor no. Després una altra cosa, les forces, la policia, tant Mossos com Guàrdia Civil, en principi sempre porten l'adjectiu d'ordre públic, no? Curiosament, quan ells hi són, el que hi ha és el desordre públic, i quan ells no hi són, no passa absolutament res. La seva actitud és violenta i provocadora, i tota aquesta violència que es generen, la generen ells, perquè jo crec que és un pla estratègic de desprestigiar l'independentisme com una cosa violenta, com una cosa dolenta, com la Cali Borroca. Penso que l'estat espanyol
no és tan tonto com ens pensem i té un pla molt orquestrat i molt dirigit per reprimir l'independentisme. Creus que aquesta proximitat de les eleccions espanyoles, d'aquests nous comicis, també estan posant un accent més fort a la situació? Està claríssim. Aviam aquí... Per tant, això, estem fent una campanya electoral, diríem, aquestes accions. Sí, estan fent una campanya electoral. Penso que estan fent una campanya electoral amb dos temes. Primer, el tema català, que crec que se'ls ha escapat de les mans, que no volien arribar fins on han arribat, i després hi ha el tema de la mòmia, no? Aquesta mòmia que ara la trec, ara no la trec. Aviam, escolta'm... Parlem de Franco. Sí, evidentment, de les restes de Franco, de les restes físiques, perquè les restes ideològiques són ben presents encara a la societat actual. Mm. El que fotin en un contenidor d'orgànic i ja està. Ara el veuran en un mausoleu que va estar finançat en fons de l'atur de Madrid, amb diners públics. És un mausoleu que a molts els agradaria viure, i perquè és un xalet que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Això és l'estat espanyol. Espinalbes és un dels municipis, Joan Manel, usonencs, que en els últims temps heu viscut destacats atacs també a símbols sobiranistes. L'última vegada que ens desplaçàvem per gravar-ho és a principis d'aquest any, d'aquest 2019. Això s'ha continuat produint? Perquè no era el primer el que vam venir a gravar, d'atac. Us ho destrossaven tot. Sí. Ens han vingut dues vegades. Una va ser el 29 de novembre de l'any passat. Que era abans de la Fira de la Castanya? De l'Avet. Ai, de la Castanya, perdona, de l'Avet. Sí. Soc de Viladrau, ara m'ha agafat un lapsus de l'Avet. Sí, perquè en principi havia de venir a inaugurar la Fira el president, i aquests energúmens no sabien que a última hora ho havia cancel·lat, i van venir a trinxar tot el que feia olor a independència perquè el president s'ho trobés trinxat. I després van venir una altra vegada. Les dues vegades ens han serrat el pal o el màstil on teníem la senyera a l'estelada, i bé, esperem que no vinguin més. Sí que de tant en tant ens trobem algun visitant que, quan es pensa que ningú el veu, t'estira un llaç o et tomba un cartell, però no ha anat a més, de moment. Que, parlant de la Fira de l'Avet, és una de les cites socials més destacades que ens queden d'ara fins a finals d'any a la comarca d'Osona. Sempre a la Fira de l'Avet, aquestes últimes edicions, s'ha caracteritzat per denunciar el que estava passant. En aquesta ocasió, què és el que ens teniu preparat? Em sembla que l'Avet d'Or precisament també va a una persona molt especial. Sí, l'Avet d'Or el dedicarem a en Jordi Pessarrodona, que és un senyor que es va fer una foto, que ha donat, segur que tothom la coneix, amb un nas de pallasso al costat d'un guàrdia civil, i l'han denunciat, per això, no? Llavors, bé, imagina't fins a quin punt arribem que no podem fer ni una brometa, una foto amb una brometa li pot suposar una multa molt gran. No crec que arribin a la presó, però sí una multa i una inhabilitació. Doncs llavors, el dia 6 a les 12 farem entrega d'aquest guardó amb en Jordi Pessarrodona. I estem esperant la confirmació del president de la Generalitat, aviam si aquest any sí, no ens falla. Sí, és que hi ha president de la Generalitat, aleshores. Bé, sí, també podrien inhabilitar-lo d'aquí al 30 de novembre. Invisiblement, com ho teniu estudiat? Segurament que tot això ja ho teniu previst. Quan entrem a Espinelves, què veurem? Visiblement, sempre ho heu tingut molt acord amb l'actualitat que s'estava vivint. Sí, estem preparant, doncs, bueno, des de fa uns anys, el guarniment també té una certa relació amb la situació política del país, però aquesta Fira de l'Avet hi haurà sorpreses. Hi haurà sorpreses quan, per exemple, tenim una relació amb el Girona Futbol Club des de l'any passat, i aquest any, doncs mira, això és notícia fresca d'ahir, perquè va ser ahir que ens vam trobar. Aquest any el poliesportiu muntaran una carpa molt gran i faran, doncs, com una mena de, entre cometes, escola de futbol els dies 30, 1, 6, 7 i 8. Llavors, el dia... Bueno, gairebé tota la fira. Menys els laborables. Oh, però són molts dies. Sí. Són molts dies. Llavors, el dia 4 està previst que vinguin els jugadors, i el dia 5 el president del Girona. El president segurament no fa tanta gràcia, però els jugadors molta gràcia. Sí, els jugadors faran molta gràcia. A més, aquests dies venen escoles, són dies feiners, que moltes escoles tenen organitzada una sortida, i serà divertit, perquè els jugadors del Girona faran algun toc de pilota i ens ho passarem bé. I després, mira, aquesta església que veiem aquí,
doncs l'oncle d'un noi del poble, que és molt aficionat a tot això de fer miniatures, doncs ens ha fet aquesta església. No sé si es pot apreciar, però és fotografia. Aquest senyor ha fotografiat menys de dalt, l'ha fotografiat de tots els angles i de tots els cantons. I ha fet aquesta maqueta. I segur, bueno, aquesta, tenim tres maquetes. Aquesta és la mitjana, una més petita i una més gran. I vendrem com a retallables la més petita, perquè amb una cartolina es pot fer. Si no, ja ensenyaríem a dues cartolines i ja és més lío. És un souvenir molt original i entretingut. Cada setmana demanem que ens porteu, els que ens visiteu, un objecte. Aquesta setmana ha estat aquest, que també és una novetat d'aquesta Fira de l'Avet, com deia l'alcalde, amb diversos tamanys. Doncs, I només el podrem trobar per la Fira de l'Avet? Bueno, suposo que si ens sobren, la resta de l'any podem vendre quan fem algun mercat. Segons com tu mires, no sembla que estigui enganxat, vull dir que sembla una maqueta pura i dura, però sí. És cartró, eh? És cartró, tallat i enganxat, anar encaixant les peces, i fotografia. Fotografia, no, i està, dic, està a escala, vull dir, aquí pots veure, ara no porto les ulleres, però aquí em sembla que per algun lloc diu quina escala és. Ara mateix no el trobo, alcalde, però sí, vaja. Sembla que és aquí. A veure... Ah, no, aquí posa l'església de Sant Vicenç d'Espinelves. Ah, no, doncs no diu... No. Estic equivocat. Sí, no. Però vaja, eh? Sí, aquesta Fira de l'Avet, ja ho sabeu, eh? L'església en miniatura d'Espinelves. Nombre de parades es mantenen, l'afluència aquesta que sempre hi ha de... Sí, el nombre de parades és similar, una norantena, entre 90 i 100, perquè hi ha algunes que són d'interior, i les visites, doncs sí, entre 70.000 persones... Tot també depèn una mica del temps. Ho dieu així com si fos, eh? No, és moltíssima gent. Sí, és moltíssima gent, però és el que estem acostumats a que ens vingui. Nosaltres creiem que mínim 70.000 persones, com cada any. Una de les fires més conegudes és que, de fet, només n'hi ha dues de molt potents de Nadal, que seria la d'Espinelves i la de Santa Llúcia, sí. L'emblemàtica de Barcelona. 39a edició ja serà aquest 39a. Any. L'any que ve 40, suposo que preparareu 40. Alguna cosa especial. Sí, alguna cosa portem de cap. No t'ho avenço. No, alguna cosa, sí, ja fa temps que estem treballant amb la de l'any que ve. Per... El que també porteu temps treballant és el Mercat d'Espinelves. De fet, ara s'ha fet una aturada. És una iniciativa que va començar el mes de juny del 2018, un mercat artesanal i de quilòmetre zero, que s'ha fet mensualment. Sí. Ara hem fet l'aturada per preparar-nos per la Fira de l'Avet. Quina valoració fem, alcalde, del mercat? Del mercat, hi ha hagut edicions que ens han anat molt bé, que hem tingut moltes parades, que ens ha vingut molta gent, i hi ha hagut edicions, doncs, que no ens han anat tan bé. Llavors, el que hem fet és un replantejament de com ha de ser el mercat. Per tant, en farem 4 l'any, comptant la fira, i aprofitarem, doncs, la primavera, l'estiu i la tardor. Per la primavera, el que ja tenim en ment, i ja estem buscant i ja tenim contactes, farem un monogràfic sobre la pedra. Trobarem gent picapedrers, trobarem gent que treballa en pedra, que fa estris en pedra. Després, el mes de juny, aprofitant que ve el bon temps, doncs faríem també una mostra d'oficis com ja la vam fer l'any passat. O sigui, oficis artesanals. I la tardor, doncs, faríem alguna cosa relacionat, doncs, més amb la cuina, amb el bolet, la castanya, sense fer la competència de Viladrau. Però sí que fent-ne tres, creiem que podem portar més gent, i els firaires també no els obligues a venir cada mes, perquè hi ha algun mes que no els ha anat gaire bé. Llavors, amb tres pensem que és un nombre ideal, aprofitant, doncs, el canvi d'estació. Hi ha èpoques segurament més fluixes, que des d'aquí ho vèiem, que coincidien diverses fires, i entre que aquell mes és fluix i que hi havia molta oferta, segurament val més concentrar-ho en dates més concretes. Per això val més la pena fer un replantejar-t'ho i bé, fer-ne un cada 3 mesos. A nivell de municipi destaquem alguns projectes. Volia aprofitar la visita de l'alcalde avui per parlar, per exemple, en l'últim Cap i Casal fa un any ens parlaves de la depuradora. No sé si això, com ho teniu, el tema de la depuradora, nova depuradora d'Espinelves. El tema de depuradora hem d'esperar. Ja se'ns va dir que fins al 2022 les depuradores estaven totes aturades. Tenim el lloc, tenim l'espai, però clar, nosaltres tenim un pressupost de 400.000 euros i una depuradora ja et val això. O sigui que nosaltres no podem assumir la despesa. Llavors cal veure si serà l'ACA, si serà el Consell Comarcal, si serà la Generalitat, però sé que a partir de 2022.
Per tant, esperarem una mica més endavant esperarem a demanar-ho. I el desplegament de la fibra òptica? Bé, el desplegament de la fibra òptica ja tenim pràcticament tot el poble cablejat. Només ens queda portar-la físicament des del que és l'eix a l'entrada del poble, però jo espero que abans de la fira ja tinguem la fibra òptica instal·lada. Un altre tema important d'infraestructura pel municipi és la instal·lació d'una caldera municipal. Expliquem una mica quins usos ha de tenir, quina és la previsió. Mira, nosaltres tenim un edifici que diguem del que és el sostre, és el poliesportiu. Llavors hi ha dos pisos més. A un pis hi ha l'escola del Bosc i el que és la planta baixa hi ha una sala de les iaies, hi ha el dispensari i hi ha un espai molt gran que es fa servir una mica per tot, per festes majors. Tal. Llavors això s'està escalfant amb gasoil. I des de que tenim l'escola sí, hi ha un augment de la despesa en gasoil, perquè abans només es feia servir per les tardes, quan venia la gent gran o algun sopar. Clar, llavors nosaltres volem fer des de fa anys una caldera de biomassa. A través dels fons FEDER hem aconseguit el 50%. Llavors l'altre 50% estem esperant que la Diputació ens digui sí o no a una subvenció que hem demanat. De quina quantitat estem parlant? Estem parlant d'uns 30... El 50% que ens hauria de pagar la Diputació serien uns 35.000. Si no, doncs miraríem de fer-ho amb el PUOS de l'any vinent. I a banda de la caldera, valorem també l'escola Bressol, per exemple, que ens deies ara no, que acollia aquest edifici també. L'escola Bressol, l'escola del Bosc, que es posava en marxa ja fa 2 anys, em sembla que sí, és el segon curs, ja va sola, no? Vull dir, al principi es va haver de fer una mica de promoció per donar-la a conèixer, però està funcionant bé. Està funcionant bé, esperem que ens caldrien més nens. Hi ha algun naixement al poble, ja al mes de gener hi haurà un altre. Aviam si es va renovant una mica la gent. Ens ve gent de fora també, gent de Viladrau, gent de Sant Sadurní. O sigui que nosaltres el que ens interessaria molt és primer de tot que l'escola del Bosc s'afermi per poder pensar en un futur en una escola rural. Perquè si, aquí primer, volia anar jo. Primer hem de tenir l'escola del Bosc lligada, allò, amb un mínim de nens assegurats, i a partir d'aquí doncs, ens podíem plantejar una escola. Però quedaria molt lluny el plantejament d'aquesta escola de primària? Home, per l'Ajuntament no, això depèn dels pares. Depèn dels pares, si els pares no volen portar els nens a una escola de primària, perquè són reticents alguns, perquè diuen, ostres, és que no sortiran del poble. Ja, crec que una escola rural avui en dia no té res a veure amb una escola rural de fa 40 anys. Nosaltres, amb un dinar que va venir el conseller Bargalló, em va prometre, a veure si després les promeses es transformen en realitat, em va prometre que amb 7 nens, Espinelves tindria una escola. I segurament posant-la en marxa això ja aniria creixent. Vaja, sí. Com l'escola del Bosc, no? Que fan falta Exacte. Més nens, però va creixent. Alcalde, després de 8 anys, finalment Espinelves aprovava definitivament el POUM, un esperat POUM que va portar molts mal de caps. De fet, mai hi havia hagut cap pla d'ordenació urbanística municipal a Espinelves, i el que més destacaríem seria que la parcel·la mínima d'habitatge passa als 400 metres quadrats, fet que permetria moltes coses, fer créixer la població, per exemple. Per exemple, clar. Ja veiem, els 400 metres quadrats és el que hem tingut sempre. Abans tenien un pla de delimitació urbana on es contemplava això, que la parcel·la mínima era de 400 metres. Bé, sí, és cert que hi ha terrenys per vendre, tenim un terreny al mig del poble que en principi és una empresa que està en suspensió de pagaments i que ens interessaria molt poder-lo adquirir per fer habitatge social, perquè són 8.000 metres, més de 8.000 metres al mig del poble. En aquests moments tenim, ja fa temps que tenim més demanda d'habitatge que oferta. Per tant, hem de treballar per aquí, perquè ens vingui gent, encara que sigui que treballin fora i vinguin només a dormir. Si aquesta gent és gent jove, es queda al poble, tenen que anar i al final necessitaran una escola, necessitaran una llar d'infants, podem tenir un comerç amb una mica de cara i ulls. El problema d'Espinelves és aquest, és que avui en dia doncs no tenim lloc per, bueno, tenim aquest lloc per construir, i això, ja veiem si amb el POM i la reducció de parcel·la, doncs la gent s'anima a comprar i edificar. Destaquem, però, aquesta voluntat de construir habitatges socials per part de l'Ajuntament al centre del municipi. És que és ben bé el centre, eh?
El Espinelves és molt petit i pràcticament qualsevol lloc està tocant del centre, però és que això és el centre, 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 davant de l'església. I el que es voldria primer és acabar d'urbanitzar el centre, m'imagino, i després ja aniríem ampliant, però primer el centre del municipi. Penso que tenir un nucli molt extens és un problema per a tot, no? Per fer arribar la llum, per fer arribar els serveis, al més tenir-ho tot concentrat, i quan el terreny del centre del poble s'hagi exhaurit, llavors sí, pensa en una expansió, però encara tenim molt terreny per construir el que és el centre del poble. L'Espinelves fa un any van fer la notícia de que era el municipi d'Osona que per nombre d'habitants més havia crescut, per nombre d'habitants. Ha continuat creixent la població? Sí, sí, continua creixent, però ja et dic... No hi ha un viure, no? Tenim llista d'espera, avui tenim gent que ens ve a l'Ajuntament i ens diu teniu alguna cosa per llogar? No. Doncs mira, preneu nota del meu telèfon i si es produeix alguna baixa o alguna marxa, truqueu-me perquè m'interessa venir. Hem parlat del que ha costat aprovar aquest POUM. Alguna crítica a banda del cost, que us ha costat prop de 50.000 euros, més de 50.000 euros. I 8 anys, és que 8 anys... Bé, hem trencat estadístiques, perquè ens deien des de Manresa, no recordo exactament quin departament, que mínim eren 8 anys i mig. Tampoc cal fer-ne gala, Déu-n'hi-do, 8 anys. Hi ha pobles que porten 13 anys. Bé, i això és que, amb perdó, el nostre POUM és un POUM de Chichinabo, que som un poble de 230 habitants, que no és un POUM complicadíssim d'una ciutat de 25.000 habitants, som 230, tampoc és massa complicat, no? I això és tremendament injust, que com diu el meu amic, l'alcalde Dolors, té una frase que m'encanta, que és molt injust tractar d'igual els que no són iguals. No es pot tractar un poble de 230 habitants, ara no parlo d'Espinelves, no es pot tractar igual un poble de 200, 500 habitants que un Torelló, que un Manlleu. Aviam, hem tingut molts problemes a fer estudis d'inundabilitat, fer estudis de tot, i ara resulta, quan el tenim fet, doncs que es planteja que els pobles de menys de 2.000 habitants no caldrà que tinguin un POUM, sinó que amb una delimitació de casc urbà ben feta i dirigida per un arquitecte en tindrem prou. Però bueno, ara ja estem posats a fer, ja el tenim aprovat, per tant tirem endavant. Hi havia un espai del poble on no podíeu urbanitzar per una instal·lació que hi havia de telefònica. Això és així? Sí, aviam, teníem un carrer, o sigui, vam urbanitzar un carrer, és el carrer de Sant Hilari, i està tot urbanitzat, menys un tros que hi ha un pal de telefònica, ja com una muntanyeta petita, i un pal de telefònica amb encara les connexions aèries. Aquestes connexions s'han d'anar soterrades. I quan, bueno, ens les van soterrar fa 10 dies, o sigui que ara ja podem treure el pal, podem treure la muntanyeta i acabar d'urbanitzar el carrer. És un, no sé, deuen ser 50 metres quadrats, però ja està. Ens han trigat, bueno, ho van pagar el juliol del 2017, o sigui que l'obra la tenim pagada des del juliol del 2017. Aquest any, el mes de gener, ens van dir que havíem de fer un petit arreglo i tal. El vam acabar el mes de gener, i des del mes de gener fins ara, fa 15 dies, que no ho han fet. Per un pal obsolet d'una instal·lació de telefònica, perquè telefònica, de fet, té unes instal·lacions que són lamentables. Ara ja és qüestió de fer venir un contractista que tregui el terra aquest i que ens posi asfalt, però ja està. També abans de la fira també estarà fet. No crec que sigui per aquest pal, però Espinelves no sé si és molt amic tampoc de telefònica, perquè us vau treure, no?, la companyia. Sí, se van treure a Gaufon, perquè, vejam, és molt curiós, no?, telefònica, o sigui, necessitàvem més línies a DSL. Es van posar en contacte amb telefònica, amb un senyor que es diu Carrillo, el cognom no m'oblidaré. I aquest senyor ens va dir que, clar, que l'estació que ja havia quedat obsoleta, que s'havia de fer més gran. Perfecte. I que això tenia un cost d'uns 60.000 euros. Tinc el correu electrònic guardat, perquè aquest, quan plegui d'alcalde, me l'emportaré de record. Diu, això val uns 60.000 euros i vosaltres hauríeu de pagar un 50-55%. D'una empresa privada, Sí, llavors jo li vaig contestar que perfecte si ens donaven el 50-55% dels beneficis de telefònica. I no ens ho han donat. Llavors, clar, hem canviat d'empresa i ara tenim Gaufon, que és la mateixa que està cablejant el poble, que ja ha acabat pràcticament de cablejar el poble i amb la que ens portarà la fibra.
Doncs per tant, Telefònica fora d'Espinelves, però amb Endesa tampoc sou gaire amics. No, és que ens tenen molt abandonats. Aquí hi ha una avaria, triguen mig dia en poder contactar amb algú, i després quan venen, doncs, venen quan volen. Hi ha molts talls de subministrament. El que passa és que, clar, aquí nosaltres comprem l'energia agregada amb la resta de pobles d'Osona, i ho tenim més difícil per poder marxar, però a la que puguem marxar també marxarem. Ja s'apuntaríem, doncs, a alguna empresa d'aquestes ecològica que et dona l'energia, doncs, de fons de contaminants. A veure si Espinelves s'independitzarà abans que Catalunya, aquest pas, perquè si us comenceu a treure tot el que us lliga, no? Bueno, ja estaria bé, no? Seríem la capital de la República Provisional. Bueno, i en lloc per viure, perquè ara doncs serà més fàcil poder viure a Espinelves. Hem comentat molts temes, Joan Manel. Algun tema que haguem de destacar abans d'acabar? Alguna cosa que ens hem parlat de moltes coses, eh? Però... No, jo crec que hem tocat tot el que és d'actualitat a Espinelves, no? Com preveus aquests dies que ens venen per davant? Dèiem que no sabíem, quan hem començat l'entrevista, si tindríem president perquè us vingués a la inauguració de la Fira de l'Avet. Els alcaldes haureu de tornar a agafar el control de la situació, o haureu d'agafar el control de la situació, perquè si Catalunya es torna a quedar sense govern, quedeu vosaltres, no queda ningú més. No. Bueno, de fet, sempre estem al peu del canó, els alcaldes. No ens vindrà de nou si hem de tirar del carro, perquè ja ho estem fent. Jo aquests dies que vindran, com seran? No ho sé, però imagino que seran de mobilització i més mobilització. Crec que on hem de ficar la banya és amb l'economia. Amb ells, que facis una marxa o que facis una manifestació molt gran a Barcelona, sé que els impacta, però no els hi toques la butxaca. Aturades, aviam, jo em trobo molta gent pel carrer, parlo, i hi ha una idea que va sortint, que és fer una aturada de carreteres, però sense fer-nos mal a nosaltres. Jo poso un exemple, no ho estic dient jo, jo ho faig de porta en veu, dic, perquè després igual m'esperen aquí a la porta i se m'emporten. Per exemple... No ho sé, no puc assegurar-t'ho. Talla la Jonquera, talla el Canà i talla Lleida, que no passi ningú, que no surti ningú, això faria molt mal a l'economia espanyola. Per tant, punts més estratègics. Sí. S'ha d'anar, si em permés la paraula, i em putaria. Ets optimista? Jo... Perquè això pinta molt llarg. Sí. Mira, jo soc optimista, jo tinc 60 anys ara, no? Faré 61 el mes que ve. Jo sempre he estat militant a partits independentistes, des del PSAN, nacionalistes d'Esquerra, fins a Esquerra. I durant molts anys l'independentisme era incapaç de... Era extraparlamentari en el sentit pejoratiu de la paraula, perquè era incapaç de sumar prou vots com per tenir un diputat al Parlament. Avui dia l'independentisme és majoria al Parlament. En aquest aspecte, si ho mires, soc optimista, perquè la cosa anirà més. No pot anar a menys, sempre anirà més. Tenir la meitat de la població, això va per l'estat espanyol, en contra o desconnectada d'Espanya, és difícil de tornar a reconduir això. Tenir la gent al carrer és difícil de tornar-la a casa. Per tant, en aquest aspecte soc positiu i optimista, i crec que s'ha de començar, que s'ha de continuar i que s'ha de tenir més vista amb els objectius que hem d'atacar. I com a alcalde, ja per acabar, estàs disposat a tot pels teus veïns, per als veïns d'Espinelves, en aquest cas? I tant, a tot el que calgui. Veurem com avancen els dies, quines situacions es produeixen, com continuen les que estan en marxa, i anirem parlant, com hem fet fins ara, per anar sabent el teu punt de vista i perquè ens expliquis també l'actualitat concretament del vostre municipi. Jo saps que encantat de venir aquí. És un plaer sempre tenir-te aquí, Joan Manel. El mateix dic. Moltes gràcies. I ens veiem ben aviat aquí. Ens veiem ben aviat. Canal Taronja, no un altre lloc, a Canal Taronja. Tot i que ara tenim el fons blau. Gràcies, Joan Manel. A tu. Molt bé, doncs amb l'entrevista a Joan Manel Claveria, alcalde d'Espinelves, tanquem el programa municipalista d'aquesta setmana aquí. Tornem d'aquí 7 dies amb una nova edició del Cap i Casal aquí a Canal Taronja Televisió. Mentrestant, que passeu una molt bona setmana.
40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.